Indicacions des de dalt d'una escala per fer una fotografia de família amb la 60ena de representants d'ens públics i privats que aquest dijous han participat de la trobada anual del sector turístic a la comarca. Aquest any, a Can Luna, a la Garriga. Una jornada que ha servit per repassar les principals actuacions previstes en el Pla d'Acció de Turisme 2024. El full de ruta seguint aquest àmbit que té per objectiu oferir un turisme de qualitat i sostenible. Volem diferenciar-nos d'altres destinacions, d'altres comarques, com una destinació que defensa el turisme intel·ligent, és a dir, veure com podem acompanyar les nostres empreses i les nostres administracions en aquest acolliment de les persones que ens venen a visitar. També apostem per un turisme accessible. A través d'eixos com la creació de producte turístic, la comunicació i promoció i l'assessorament i governança. Què significa això? Doncs una aposta important per un reclam dintre del turisme del territori, en la qual doncs, això necessitem dels agents implicats, no només ajuntaments, sinó també, com avui veurem, també que hi ha part privada, no? Com podrien ser, doncs, ara he vist per aquí, a la Déu Alella, per exemple, i això ens fa sumar, com sempre dèiem, la part pública o privat que ens fa créixer com a territori. A més, a la Garriga fomentem un turisme del benestar, o sigui, necessitem que aquest turisme sigui sostenible, que sigui possible que les generacions futures en puguin gaudir, que nosaltres també fem aquest exercici d'educació ambiental. La jornada també ha permès conèixer els principals detalls del projecte singular d'enguany. Sota el títol El Vallès Oriental al teu ritme, s'elaboraran 12 vídeos, un per cada ruta, amb propostes d'activitats per fer durant diversos moments de l'any, amb l'objectiu de desestacionalitzar, descentralitzar, diversificar l'oferta i potenciar el coneixement de la comarca.